Per cert, Goku, digues, com és que encara vols ser més fort del que ja ets? El torneig contra els altres universos em va obrir els ulls. Ara sé que allà encara hi queden molts lluitadors increïbles. Estic molt motivat! En Freezer no ve sol. Qui deu ser? És poderosíssim! Endavant, Broly! Però d'on surt aquest paio? Està aprenent a fer servir la força mentre lluita? És fantàstic. Té una força de combat descomunal. Espera! Llavors ens haurem de deixar de jocs. Ara et toca contra mi, no? No el podrem guanyar! Ah!